Hola, hola! Benvinguts un dimecres més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Vale, doncs avui el que faré serà un book tag perquè vaig veure un book tag que vaig trobar superguai al canal de Jo Soy Diamond fa com de 2 o 3 anys i després he vist altres booktubers que també l'han fet i he dit, és que és el fucking millor book tag que hi ha a aquest món i que m'haureu pogut veure a la caixeta de descripció és el book tag de les cagades, és a dir, de les cagades que he comès com a Marta, com a lectora. I la veritat és que quan he vist els diferents book tags d'aquests m'he pixat de riure i he dit, Marta, és que has de fer aquest book tag perquè és absolutament fantàstic. Així doncs, comencem! La primera pregunta d'aquest book tag és un personatge que, sigui per la raó que sigui, has llegit malament la seva descripció i te l'has imaginat malament tota la vida. I és que a mi m'ha passat amb la professora McGonagall de Harry Potter. Per què? Doncs perquè jo me l'imaginava una persona més aviat d'uns 50 anys, amb la cara com plena de... o sigui, no de botox, però sabeu com les típiques cares que són com així? Una persona més aviat grassa i amb la túnica de color verd. Per què? Doncs perquè quan jo vaig llegir que es deia Minerva, i anava amb una túnica de color verd, el meu cap va decidir que el micro del món era inventar-se que Minerva era nom de persona grassa, de mitjana edat, tirant cap a jove i super diferent a com era. El fiasco que vaig descobrir que no era així, que era una persona més aviat prima i molt iaia, va ser tremendo, perquè el problema d'això, més enllà de l'anècdota de dir que t'has imaginat malament un personatge tota la teva vida, és que tu t'has formulat un record en base a pensaments que has tingut de Harry Potter. És a dir, jo en els meus records que tinc de Harry Potter recordo pensar com pensava a la Minerva McGonagall. Què passa? Que quan descobreixes que no és així has de canviar tots els teus records i realment és super frustrant i és una cosa molt més complicada del que sembla. Vale. La segona pregunta és un nom que, sigui per la raó que sigui, has pronunciat malament tota la vida i te n'has donat al final del llibre o d'una saga que l'has pronunciat malament. Doncs aquí la Marta jo crec que em poden donar un diploma com a persona que fa més això. No sé si ho haureu pogut veure, jo parlo molt ràpid i és que faig les coses molt ràpid, llegeixo molt ràpid, faig tot molt ràpid i quan un nom, així en general, té moltes lletres, moltes consonants i quan és un nom que no és ni català ni castellà i anglès, que no sigui, jo que sé, James o alguna cosa així molt fàcil, normalment jo sempre els canvio el nom de manera descarada. I no tinc cap tipus de vergonya en dir que faig això i és que em llegeixo els noms en diagonal, i és que la veritat me la suda com es diguin de veritat. Però com és un tag i de respondre aquesta pregunta, diré 3 personatges que sempre he pronunciat malament i que m'ha fet gràcia veure quan ho he vist a la televisió o el que sigui, o que l'altra gent es pronunciava de manera diferent. El primer de tot, començaré de menys graciós a més graciós. El primer de tot, no té gaire gràcia, és un llibre que jo m'he llegit de petita, que la personatge es deia Núvia, amb B alta, i no sé per què jo li deia Nuba. Raons? Cap ni una. Interès? Menys 0. El segon personatge sí que té una miqueta més de gràcia perquè és el Pita dels Jocs de la Fam i jo al meu cap li deia Peta. Peta, com qui suma un peta. Doncs jo li deia Peta o Peta, perquè em quedia com molt interessant pronunciant les dues Es. Peta, peta, no, doncs Pita. Pita i a més amb accent anglès. Pita, pita, o sigui, no, fatal. I l'últim, que jo crec que a aquest us ha passat a tots i a més, quan vaig veure com responia, o sigui, quan vaig veure com formulava la pregunta en Jo Soy Diamond, jo ja estava pensant en la meva resposta i després vaig veure que la seva resposta era la mateixa, em vaig quedar flipant, o sigui, vale, i és una cosa que ens ha passat a nou, sisplau, dieu-me que us ha passat també a vosaltres mateixos i que no sóc l'única a qui li ha passat això perquè és molt frustrant. I és el mal pronunciat a la televisió i per la resta del món mundial, i els lectors tenim la raó, el Carlisle de Crepúsculo. Carlisle. Algú em pot explicar de Carlisle on surt? O sigui, com es pot arribar a pronunciar Carlyle, Carlyle? O sigui, ai? La I no hi ha una I. I la S que se la menja. I la E al final també. Carlyle. No, Carlisle de tota la fucking vida. I jo crec que això, o sigui, jo crec que el problema no és meu ni a tots els que ho diem així, perquè, o sigui, estic segura que molts de vosaltres també li dieu Carlisle, no és culpa nostra, sinó és culpa de les productores de cinema i de la gent anglesa que es creu més bé que nosaltres per pronunciar Carlyle i no Carlisle. Així que Carlisle forever, remordiments per dir-li malament? Ni un. Li penso dir Carlyle en algun moment de la meva vida? Tampoc.
vull corregir-ho. Per què? Si es diu Carlisle, el problema el teniu vosaltres, no jo. Jo puc entendre, per exemple, que el pita el pronunciés malament, peta. Té lògica. Pita. Perquè es pronuncia així en anglès, té moltíssima lògica, però Carlisle no té cap tipus de lògica que es pronunciï com ens fan creure que es pronuncia. Jo crec que és una conspiració mundial que vol anar contra tots nosaltres. La tercera pregunta és un cliché culpable. Sí, un cliché que a tu t'encanti, i a mi és que el cliché de noia, ¿vale? Solitària. No solitària, però que té un paper especial dintre la família o d'un estroi, ¿vale? Acostuma a ser la germana gran, o la germana que fa molta feina, o la germana que ha hagut de marxar a treballar. És a dir, una noia que no ha pogut complir els seus somnis, ni pot lluir ni deixar florir la seva imaginació i la seva vida perquè ha de fer coses per la família, i de sobte apareix un home misteriós, o un home que segurament sembla de bones a primeres que l'amor aquest serà impossible, però no. Tots sabem que aquest amor no serà impossible, perquè tots sabem que acabaran junts, acabaran casats i acabaran superfeliços, però a mi m'agrada anar veient aquesta història d'amor tan òbvia i tan de cliché, i és el meu cliché culpable, i no me n'avergonyeixo perquè aquí tots ens agraden els clichés i anem molt de sí, és que a mi no m'agrada això perquè és mentida. Perquè la següent pregunta està molt relacionada amb aquesta, i és cliché que prefereixes veure en pantalla que no pas a llegir els llibres. Jo aquí tinc un parell, o sigui, a nivell de personatges no suporto el cliché de noia o noi tímid que ha marginat a l'institut, o persona així en plan que no té gaires amics. Jo que sé, tipus la Bella Swan de Crepúsculo, doncs tots aquests personatges així, aquests clichés de noia patidora, no sé què, super solitària, super intensa i tal, o sigui, no suporto veure-ho a pantalla, però és que, o sigui, no puc. I en canvi llegir-ho no m'importa perquè d'alguna manera entro com més en profunditat amb el personatge i puc arribar-ho a entendre, però jo quan ho veig a la pantalla penso espavila una miqueta, sí, no soc ningú per dir això perquè jo tampoc soc gaire espavilada, però és que de veritat no puc veure-ho a la pantalla, o sigui, em posa super histèrica. Però per l'altre costat, a l'altra banda, totalment oposada, un cliché que adoro veure a la pantalla i que no, o sigui, soc incapaç de llegir-ho perquè directament ja si algun llibre tracta d'això és que o sigui, ni me'l llegeixo perquè em fa pal, és el típic cliché de grupet de noies que fan coses. O sigui, el típic grupet de noies tipus Pretty Little Liars, Gossip Girl, jo que sé, típic que estàs enumerant i ara no et venen tots al cap, però bé, tot el que sigui un grupet de noies per una ciutat o per on sigui, en plan fent coses, aventures, que després li pots ficar allà al mig totes les pocions que tu vulguis, que sigui misteri, que sigui cotilleos, que sigui no sé què, que sigui no sé quantos, tot el que sigui això a mi m'encanta, però en canvi llegir un llibre, o sigui, és que crec que no me n'he llegit cap perquè és que em fa no sé, com moltíssima mandra, però veure-ho m'encanta, sempre em veig totes aquestes sèries i m'encanten i sé que totes són molt iguals. Sí, i què? No podem estar orgullosos dels nostres petits plaers? La següent pregunta és paraules rares que hagis après o paraules que hagis après amb la lectura, i jo aquí he de dir que molta gent quan llegeix i no sap una paraula la subratlla, l'apunta i la busca. És una cosa que sempre he intentat fer o que sempre m'hagués agradat fer, però cosa que no he fet jo, i soc una persona que soc super caòtica, super desorganitzada, no faig res mai, no planejo res mai, em surt tot malament, ho faig tot el dia, ho faig tot sense guió. Llavors, quan no en tenia paraules en un llibre, o sigui, m'he passat anys sense saber què significaven algunes paraules que veia doncs, reiteradament que sortien als llibres. I llavors a mi això la veritat és que m'ha sudat sempre, que hi farem, però una paraula que sí que m'ha marcat molt perquè sí que la veia molt i un dia sí que la vaig buscar perquè ja no podia més, és la paraula aprendre, amb una H, aprendre. Perquè la veia i sabia que volia significar com alguna cosa com aprendre, però ben bé no sabia la diferència i això em molestava molt. I després de molts i molts anys de llegir la paraula aprendre, doncs ja he descobert el que significa, i no fa tant que ho vaig descobrir, potser vaig descobrir a primer o a segon de batxillerat i feia bastant de temps que ja l'havia llegida, però bueno, és la meva gran paraula. Si hagués una sola paraula que he après amb aquests anys de lectura és aprendre. O sigui, aprendre de manera conscient, aprendre, sense H o amb H, no sé, a vegades em costa fer la distinció entre aprendre i aprendre. I de veritat és que quan ho vaig descobrir doncs vaig començar com a fer-me la olla i llavors vaig estar com molt de temps com per dir, vale, ara hauria d'utilitzar aquesta o hauria d'utilitzar l'altra. En fi, next. Vale, i la següent pregunta és... Vaig a mirar. Vale, la següent pregunta és llibre obligatori que mai t'arribessis a acabar. I aquí he de dir que al col·le sí que hi havia llibres que m'agradaven, obligatoris, llibres que no m'agradaven, però un llibre que crec que ja he comentat que no vaig poder llegir mai perquè em van semblar insuportables van ser El cafè de la Marina i El cafè de la Granota. No sé quin dels dos no em vaig acabar, tinc els records barrejats entre l'un i l'altre perquè a més hi havia com un teatre que barrejava els dos. No sé,
no sé, com eren per la selectivitat i ens posaven tanta pressió per llegir-los i tot, jo vaig acabar tenint un rebuig cap a aquests llibres que, de veritat, o sigui, tampoc tinc ganes de donar-los una oportunitat en un futur, o sigui, no són aquells llibres que no m'han agradat i dic, bueno, jo els donaré una oportunitat en el futur, no, és que tinc com tan mal records de com la selectivitat i la pressió i tot això que, jo què sé, no tinc gens de ganes de llegir-me aquests llibres, ni tan sols els considero bons, no sé què tenen així d'especial, bueno, no sé, que potser ara em criticaré i em diré, no, m'has de donar-los una oportunitat. De moment no, potser en un futur qui sap, però és que no em plantejo tampoc donar-los una altra oportunitat ni res perquè, sí, la veritat és que tant me fa, Vale, ara sí, la següent pregunta és si t'ha saltat mai un capítol d'un llibre, i és que aquí he de confessar una altra cosa, i és que jo no llegeixo per capítols, és a dir, jo puc acabar de llegir enmig d'un capítol perfectament, tancar el llibre o fins i tot enmig d'una pàgina, sempre ho he fet així, i fins i tot fins al punt en què quan era petita no entenia la lògica dels capítols i pensava, ostres, quan els escriptors fan capítols, amb què es basen per fer un capítol o un altre? No passa res. La Marta, quan era petita, feia coses molt rares, però espero que tothom fes les mateixes coses. Així que mai m'he saltat un capítol perquè mai he llegit per capítol, ni mai m'he saltat una pàgina, i paràgrafs, algun paràgraf sí que dic que he llegit en diagonal. El que sí que m'he saltat capítols un cop va ser en un llibre que ens van fer llegir al col·le quan érem petits, que era sobre uns bessons, llavors un capítol era d'un bessó i l'altre capítol era d'un altre bessó. Llavors, òbviament, com quan érem petits i totes aquestes coses, un bessó era un noi i l'altre era una noia. I un dels dos, no recordo quin, però gairebé segur que era la noia, perquè per tota aquesta misogínia interioritzada que les coses de noies les odiava de petites i tenia un rebuig per qualsevol cosa que fos de noia, de veritat, o sigui, pobra Marta. Segurament era la noia i recordo que quan llegia hi havia els capítols d'aquest personatge que no m'agradaven i me'l saltava completament perquè a més quan llegies el següent capítol doncs podies entendre més o menys el que havia passat, així que, sin más, és l'únic cop que ho he fet amb llibres, però amb sèries sí que ho he fet i em va passar una pel·lícula, així amb la sèrie Skins, que quan vaig començar a veure Skins doncs hi havia personatges que no em queien bé i llavors els seus capítols doncs no em semblaven tan guais. I llavors quan tocava el personatge que no em queia bé doncs no mirava el capítol directament o només mirava els capítols dels personatges que a mi m'agradaven. L'última que crec que no té res de gràcia perquè, o sigui, per mi sincerament no té gràcia és si t'has inventat una excusa per no quedar perquè estaves llegint i òbviament, o sigui, jo crec que això ho hem fet tots i no només els lectors, també com érem una sèrie, quan no sé què, no sé quantos. Sí, no sé, no té gràcia aquesta, és com, vale, sí, tots ho hem fet, jeje, jaja, que guais que som, bueno, sí, però és que ho hem fet tots, llavors no em fa tanta gràcia com les altres. Això sí, fins aquí el BookTag d'avui, espero que us hagi agradat moltíssim. Recordeu que us podeu subscriure, donar-li a la campaneta, donar-li like a aquest vídeo i ajudar a fer créixer aquesta comunitat booktuber catalana que ens encanta fer el friki davant d'una càmera i parlar de les nostres coses i de llibres i d'aquestes coses i doneu-nos molt d'amor als booktubers catalans que no són poc. I bueno, per últim, la meva petita reivindicació d'aquesta setmana és una reivindicació a favor d'utilitzar la nostra llengua. Us animo a tots a crear contingut a les xarxes en català, tant sigui a nivell musical, tant sigui doncs youtubers, tant sigui booktubers, de moda, jo què sé, de pintar-te els ulls, de sombres, de tot. O sigui, us animo a tots a fer contingut, us animo a tots a fer continguts, a produir continguts per normalitzar el català a les xarxes i que no només el que hi ha a les xarxes en català sigui doncs aquesta que conec que fa el tonto i aquest altre que conec que fa el tonto, però quan vaig a veure algú que fa maquillatge o quan vaig a veure algú que fa viatges o quan vaig a veure algú que fa no sé què, jo què sé, tas de restaurants i quan vaig a veure algú que fa l'altre, tot això ho veig en castellà perquè hem de diversificar les coses que hi ha a YouTube en català. O els que parlen de FIFA, segueixo un noi que comenta el futbol, els jocs aquests que jo no m'entero gaire en català, així que tots els que vulgueu us animo molt a seguir reivindicant la nostra llengua, a utilitzar-la sempre i no passar-nos al castellà per creure que arribarem a més públic o el que sigui. Un petonet i fins la setmana que ve. Adeu!